L'1 de maig és un dia assenyalat en el calendari dels iosers i ioseres. Una data que tots i totes esperem amb ganes. Des dels xiquets i xiquetes fins a la gent gran, passant pels quintos i quintes que compleixen 50 anys i els festers i festeres que amb tanta il·lusió esperen aquest dia. Preparem el mocador i la canya i ens reunim a la plaça Major per a recórrer els més de 4 quilòmetres que ens separen del cim de la nostra muntanya. Els cavalls i carruatges omplen els nostres carrers i la pujada de soroll i ens deixen imatges espectaculars. Aquest any no podrem gaudir d'una de les nostres festes més esperades, la romeria a Santa Anna. Però, veïns i veïnes de la Llosa de Ranes, això passarà i ens tornarem a ajuntar amb els nostres, a celebrar les nostres tradicions amb balls i cants, amb l'alegria que ens defineix com a poble.